En 20 minuts, la veritat és que resumir les activitats que es puguen fer a primer de batxillerat és ben difícil i sobretot vaig a centrar-me en el que és una activitat de síntesi per a tancar ja l'assignatura de primer de batxillerat que he fet durant molts anys però que ara no estic fent. Ho dic per què? Perquè estic d'orientadora a l'institut des de fa... Aquest serà el tercer curs perquè tinc doble habilitació. He aprovat les dues oposicions i vaig pensar que m'aniria bé també canviar d'aires i no descarte tornar d'ací a uns quants anys altra vegada a fer classes de valencià, de llengua i de literatura. Bé, l'aprenentatge, el títol és l'aprenentatge significatiu i connectiu de la llengua i la literatura a primer de batxillerat. En estos 18 minuts que queden o 17 minuts que queden, el que faré és definir, anar al gra, definir el que és aprenentatge significatiu i connectiu. Després això enmarcar-ho per veure de quines teories venen de l'ensenyament-aprenentatge i després també d'alguna manera veure els canvis que s'estan produint també a nivell legal actualment. I per últim ja centrar-me en l'activitat de síntesi que durant des del 2008-2009 he estat fent en l'assignatura de primer de batxillerat. Bé, començo amb frases i acabe també amb frases en concret de persones que són els pares d'alguna manera de tot el que és l'aprenentatge significatiu o millor dit, aprenentatge constructiu i connectiu. Connectiu, ara ja sintetitzar, d'alguna manera es fa referència a la integració de les TIC en el procés d'ensenyament-aprenentatge. Tenim Downes, Stephen Downes en el primer cas, i Siemens són d'alguna manera els pares del que és l'aprenentatge connectiu, de la teoria cognitivista. Diu, ensenyar és modelar i demostrar i aprendre és practicar i reflexionar. I d'alguna manera l'activitat aquesta de síntesi per acabar el primer de batxillerat està relacionada amb aquesta frase. I després de David Jonassen, els dos són americans. David Jonassen, que d'alguna manera és el pare de tot el que és el constructivisme amb la integració de les TIC, és David Jonassen. Per exemple, els materials que hi ha a la Universitat Oberta de Catalunya sobre les noves TIC en educació estan fets per David Jonassen i Cabero, que és un professor també de la Universitat de Sevilla. I ell diu que la tecnologia, quan s'usa de manera productiva, pot promoure un aprenentatge significatiu entre els estudiants. I una miqueta resumint tot és a dir, que igual que els xiques quan jugant aprenen, doncs d'alguna manera ja de més majors, i en els menús també passa amb les TIC, però de més majors la intensitat en la tasca i tal s'aconsegueix normalment amb dispositius no humans. Per això, per exemple, que les persones per a desenvolupar la intel·ligència hem hagut d'utilitzar eines. El llenguatge és una eina que ha anat desenvolupant la nostra intel·ligència i la intel·ligència a la volta desenvolupa el llenguatge. Doncs el joc ajuda també a desenvolupar la intel·ligència i el llenguatge, i les TIC poden també desenvolupar la intel·ligència i poden desenvolupar el llenguatge, i en concret la competència comunicativa, siga la competència comunicativa lingüística o literària, que és la matèria que estem impartint. Bé,
Aleshores, la primera qüestió, què és l'aprenentatge significatiu i què és l'aprenentatge connectiu? De l'aprenentatge significatiu sí que hi ha més literatura i, per exemple, si anem a la Gran Enciclopèdia Catalana, via internet, ho he buscat, d'alguna manera diu que l'aprenentatge és aquell aprenentatge que es genera a través de la relació que s'estableix entre la informació que teníem, és a dir, el tema de les idees prèvies, que ja sona, i el nou coneixement que hem d'adquirir. Un antònim de l'aprenentatge significatiu seria l'aprenentatge memorístic, el mecànic, el repetitiu, que és el que tradicionalment més s'ha utilitzat i encara s'està utilitzant, perquè la veritat és que passa això, on hi ha una completa desconnexió en el memorístic, en l'aprenentatge memorístic, entre els elements que existeixen, l'estructura cognoscitiva de l'alumne i allò que ha d'aprendre. I aleshores el que s'aprèn de manera memorística, però que s'han fet ja en estudis que hi ha, que per exemple quan és un aprenentatge memorístic a partir de les 70 hores aproximadament comença ja a perdre's i segons Dole diu que aquest tipus d'aprenentatge que és memorístic doncs en el temps queda aproximadament un 10%. Sempre que siga un aprenentatge més vivencial, l'aprenentatge cada vegada, si és vivencial, si hi ha hagut emotivitat, etc. Cada vegada, conforme anem afegint i se va fent més complet l'aprenentatge, doncs pot arribar, i sobretot quan l'alumne és capaç de comunicar, allò que ha après, és ja quan podem arribar que se quedaria ja l'aprenentatge solidificat o ja consolidat al voltant d'un 70-80%. Bé, l'aprenentatge significatiu va començar, aquesta expressió va començar a sentir-se a partir de la dècada de 60, en concret quan el psicòleg nord-americà que és David Ausubel, que sabeu que també és un dels pares del constructivisme, el va difondre com a peça clau de la seva teoria. I d'alguna manera a nosaltres ens va arribar a partir de la LOCSE, és a dir, a partir de 1990 és ja quan es va introduir ja aquest concepte dins del currículum. Bé, passem ara a l'aprenentatge connectiu. Així he tingut alguna dificultat perquè la literatura sobretot ve de l'anglès i no hi ha molta cosa. Sí que hi ha cosetes, però no hi ha molta cosa. Aquesta definició, per mirar l'estructura de l'anterior, he intentat fer-la jo i seria això, o sigui que l'aprenentatge connectiu seria el que es genera a través del procés de connexió entre els nodes o les fonts d'informació o dades, les nodes fa referència a les dades, a les imatges, etc., sempre mitjançant la integració dels dispositius tecnològics. Bé, l'aprenentatge connectiu ve del connectivisme o la teoria de l'aprenentatge que explica l'efecte de les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació, en el que és el coneixement i l'aprenentatge. I com ja he dit abans, aquesta teoria va sorgir en l'any 2008, o sigui que és bastant recent, en un curs que van fer tots dos, el Siemens i Downes, que són professors al Canadà. I d'alguna manera va sorgir
com a teoria per a complementar les principals teories que hi ha de desenvolupament i aprenentatge, com són el conductisme, recordeu, no sé, segurament el conductisme és el que és el condicionament, l'aprenentatge per associació, el condicionament clàssic de Pavlov, recordeu el gos, que associava el timbre amb el menjar, que això aprenem, també les persones també aprenem amb aquest tipus d'aprenentatge. I després també Skinner amb la rata que estava en la gàbia, que l'ensenyava també a apretar una palanca per aconseguir menjar, que això és el condicionament operant, que és a base de reforços, que també ho fem els adults, donar reforços per a que s'aprenguen les coses. El cognitivisme i el constructivisme, quan van sorgir, d'alguna manera no hi havia la presència de les TIC, que són tan importants ja per al segle XXI en l'educació. Aleshores, és una teoria, el connectivisme, que naix per a complementar aquestes teories de desenvolupament i aprenentatge. I en concret, cada vegada sonarà més, perquè la competència digital, que d'alguna manera, i ara després ho anomenaré, és a Europa on es va dir que s'havia de desenvolupar, són tendències que hi ha supranacionals educatives, doncs és a partir de la LOE, que ja ve a la Llei Orgànica d'Educació, la competència digital dintre de les 8 competències bàsiques, perquè ara ja no són competències bàsiques, ara són competències clau, perquè diuen que va haver una mala traducció de l'anglès. I a partir del 2013 també és present la competència, han llevat una competència de 8 de la LOE, hem passat a 7 competències, però aquesta, la competència digital, no l'han tret ni la trauran, perquè d'alguna manera des del Ministeri, jo sé que des del Ministeri d'Educació, van estar analitzant els currículums, sobretot del món anglosaxó, del Canadà, etc., i van veure que les TIC en els currículums d'estos països són ja en totes les assignatures que hi ha a l'educació. Bé. Aleshores, això ens portaria a una reflexió important, i és que d'alguna manera hi ha un canvi, estem vivint actualment un canvi de paradigma educatiu. Si fa, i encara es parla d'ensenyament, però vosaltres haureu sentit que diuen, sociòlegs i tal, que estem ja en la societat de la informació, en la societat del coneixement, i darrerament, per exemple, Hargreaves, crec que se diu així, se pronuncia així en anglès, ha introduït ja el concepte de que estem vivint ja en el que és estem en l'era o en la societat de l'aprenentatge. És a dir, que hi ha un canvi de paradigma de l'ensenyament a l'aprenentatge, on passem de ser protagonistes els docents a ser protagonista l'alumne. I d'alguna manera aquesta és la ideologia, anem a dir, d'Europa, que és l'aprenentatge al llarg de la vida. Bé, aleshores, això és una adaptació que he fet de Cleveland, una obra publicada a la UNESCO, que explica quines característiques tenen els entorns d'aprenentatge tradicionals i els nous entorns d'aprenentatge presencial i entorns virtuals d'ensenyament i aprenentatge. És que anem cap a això. És a dir, possiblement en unes primeres etapes, perquè les persones estem formant-nos, però ja
a partir ja de quan s'acaba més o menys el que és l'educació formal, doncs el que es vol i el que es pretén, l'objectiu és que les persones estiguem aprenent la resta de la nostra vida. Vaig a destacar-ne, pel tema del temps, vaig a destacar algunes que interessen de cara a l'activitat que ara després presentaré. La primera ja està dita, és a dir, que en la columna de l'esquerra veiem com han estat els entorns d'aprenentatge tradicionals a l'aula, que s'han centrat sobretot en la figura del docent, mentre el que d'alguna manera ens demana la societat és que, i les teories també de desenvolupament d'aprenentatge, que ens centrem sobretot en l'alumne. Després també el medi d'aprenentatge, estic saltant per anar una miqueta més ràpid, el medi d'aprenentatge ha estat únic, ha estat a l'aula, en el que ha sigut l'educació formal, i ara veiem, per exemple, que fins i tot a l'educació formal ja no hi ha un únic medi, sinó que s'han treballat televisors, etc. I ara, sobretot, l'ordinador i internet. Després del treball individual s'aconsella també combinar treball individual i col·laboratiu. El que ha estat un aprenentatge passiu, actualment es vol que l'aprenentatge siga actiu, exploratori, basat en la recerca, etc. I després esta característica que és per aportar-nos a la reflexió als docents, perquè per poder fer això, per poder passar en l'alumnat d'un pensament d'ordre inferior a un pensament d'ordre superior i més crític, si els docents no són capaços, si no tenim aquesta competència, aquesta capacitat, si els docents no són capaços de realitzar o desenvolupar les nostres capacitats d'ordre superior, mai les podrem transmetre als alumnes. Aleshores, tenim un gran repte, els docents, perquè resulta que jo, compte per mi, jo no soc nativa digital. Els natius digitals és una terminologia de Prensky. Els natius digitals són a partir de finals de la dècada dels 80 i jo me considero una immigrant digital que per la feina i per les necessitats he hagut d'aprendre. I després seria la resposta reactiva en un cas, en un context aïllat i artificial, quan seria adient d'alguna manera tenir unes accions més proactives i més planificades en el que és actualment el món real i el món virtual. Bé, passem ara, hem vist la part teòrica i ara anem a la part ja més, el marc més legal, que són les tendències supranacionals i jo he posat de les microinnovacions a les innovacions macro o sistèmiques. Vos posaré un exemple. Mireu, el tema de treballar per competències, el tema de treballar les destreses en l'alumnat, la part més procedimental, 5 minuts queden, més procedimental, és una cosa nova? Doncs no. I vos poso un exemple ben claret. Si anem, per exemple, finals del segle XIX, principi del XX, a Alacant en concret, Ricardo Vilar és un mestre de Castelló que va treballar a una escola al costat de la platja del Postiguet, en concret en el Passeíto Ramiro. Va formar una escola a l'aire lliure, d'alguna manera subvencionada per l'Ajuntament, perquè li pagaven fins i tot el pis on vivia ell a Alacant, on va treballar cinematògraf, l'hort escolar, la impremta, i estic parlant de principi de la primera dècada del 1900. Es va avançar a Freinet 20 o 25 anys. És a dir, que ja treballava les competències.
Però clar, això són microinnovacions, que és el primer nivell, que són els professors agents d'aquesta innovació. El segon nivell serien els centres, quan la innovació se fa en el centre, i la tercera va associada al marc legal, que és en el que ens trobem ara en la qüestió de les competències. Bé, doncs així teniu les 8 competències clau del marc de referència europeu i mireu que en l'activitat que ara presente treballaria en la competència comunicativa. Mireu que això no és realment com ho hem interpretat al Ministeri. Penseu a veure per què el marc de referència europeu està dividit en comunicació en llengua materna i llengua estrangera i així ho han fos en la competència comunicativa, perquè la competència comunicativa d'alguna manera li dona importància a la llengua que és útil o és més útil. Bé, entre cometes, treballaria en la competència digital, la comunicativa, he dit, la digital, la d'aprendre a aprendre, les socials i cíviques, en treballar en grup, el sentit de la iniciativa i la consciència i expressió cultural, perquè també estem treballant aspectes socials i culturals, com és la literatura. Bé, quines són les variables o factors optimitzadors de l'aprenentatge significatiu connectiu? El treball obert, perquè és una activitat de treball obert, motivador, medi, vaig avançant i de preseta, la creativitat, el mapa conceptual de Novak, les adaptacions curriculars perquè es té en compte l'atenció a la diversitat i transformar les TIC a les TAC, a les tecnologies per a l'aprenentatge i el coneixement. Bé, vos repartís per si voleu fer-ho vosaltres. Simplement, si ho voleu fer, és que si esteu a un institut i esteu fent primer de batxillerat, simplement posant-li típex, així on diu IES Maciabela i tal, li poseu típex i la poseu i posant les dates que ho he deixat obert per a que ho poseu, passeu. La podeu fer ja, aquesta activitat de final de curs la podeu fer ja perfectament. Aleshores, el resultat és que els alumnes a final de curs és un treball voluntari i han de lliurar un mapa conceptual, resum de tota la literatura, on jo ja he treballat en cada tema, han fet un resum ja escrit a mà, ja tenen ja una base per treballar i s'han fet lectures, s'han fet aprenentatges significatius. Per exemple, això jo no puc entrar, però per exemple, quan treballen les cròniques, fent lectura dramatitzada de la part en valencià que hi ha a les ambaixades de Crevillent. Així tinc gravat videoclips de cançons en valencià que han fet els alumnes, treballs etnolingüístics que han fet, etc. Vull dir que això ja no puc entrar, no? Però que el resultat és, són 2 pàgines de mapa conceptual i 2 del resum. He només posat la primera d'un que he agafat, no? El mapa conceptual és jeràrquic. Les idees principals venen més amunt i les idees secundàries se'n van cap avall, amb la qual cosa, si estan en grup, els alumnes que van més avançats poden fer la part de dalt i els alumnes que tenen més dificultats, al contrari, vull dir, els que tenen més dificultats fan les idees principals i els alumnes que són capaços d'aprofundir més poden fer la part de més avall, que serien ja les idees més secundàries. I al mateix temps que es treballa i es fa un repàs de tota la literatura, al mateix temps també es treballa el que és la llengua, perquè han de fer també resums. Recordeu, no sé si Isabel Soler, que és una experta en tot el que és la lectura i la lectoescriptura, diu que com a pas fonamental en la comprensió lectora és que l'alumne faça, entre altres coses, resums. Ja està. Doncs ja està, és que he acabat. I que els diversos enfocaments teòrics que hi ha poden ser perfectament compatibles, tant és que s'ha basat en l'associació com en la construcció. D'acord? Doncs ja està, ja he acabat.